Bones a tots els que esteu entrant. Hola, ja som dos, ja som tres. Fa il·lusió veure la gent que va pujant per aquí. Ei, Pau. Ai. Bueno, família, us explico. Avui fem una xerradeta organitzada per la gent d'Hiler d'Ambideas, que ni ells mateixos es posen d'acord de si hem de dir Hiler d'Ambideas o Hiler d'Ambideas, d'acord? Que és un lloc on ens reunim tots els que fem alguna cosa artística de la ciutat de Lleida, de les Terres de Ponent. I avui el que farem és una converseta entre el Matías Tolsà i jo. El Matías és caricaturista, dibuixant i notaire, i jo que sóc pallasso, no sé què sóc. I veig que el Matías ha entrat, amb la qual cosa, Matías, si m'envies una sol·licitud, jo entro, i si no, me sembla que directament, mira, si ja està, me l'has enviat, doncs el Matías. Estarem això uns 20 minutets parlant, més o menys, entre 20 minutets, mitja hora màxim, i després ho deixarem penjat amb la gent de Hiler. Ei, Matías! Què tal? Com estàs, tio? Què tal, senyor? Molt bé. Bé, mira, aquí estrenant-me com a instagramer. Això és la meva primera... És mi primera vez. Què tal? Bé, clar, a més per tu això és estrany, perquè jo estic acostumat, per exemple, a estar a escenaris i que la gent me posi cara i tal, però clar, a tu la gent coneix els teus dibuixos més que a tu. Coneix els dibuixos, que ja està bé, diguem, que ja està bé, que són millors els dibuixos que la meva cara. Però sí, clar, són feines diferents la teva i la meva, no? Sí, però mola perquè a més la gent no sé si ho sap o no, però gràcies o per culpa del confinament hem començat a jugar plegats una miqueteta. Sí. Ho parlàvem, de fet, amb la Pilar i amb el Carles, no? Que molta gent, i ells mateixos, la Pilar i el Carles són els responsables aquí de Hiler d'Ambideas, o Hiler d'Ambideas, que no ens ha quedat molt clar. No, és que ells tampoc no tenen clar, Ells tampoc no tenen clar. Dèiem, amb ells també, com suposo que li ha passat a molta gent, pensant que ens coneixíem molt bé, tu i jo, no? Que érem molt col·legues. I he de dir que el Ferran me sembla un tio supermajo, però encara no hem tingut gaire oportunitat de veure'ns en persona. Vull dir que sobretot la nostra comunicació ha sigut via trucades, videotrucades i whatsapps i tal. Tenim pendent una cerveseta. Perfecte. Sí, bueno, jo la tinc aquí. Vull dir, virtualment la poden anar fent, però... Mira... Vinga, hòstia, estem ben publicitats. O no, tu, que paguin algun patrocini d'aquesta conversa. Sí. Molt bé. Però saps que hi ha una cosa divertida, Matías, que potser tu no saps? Que és que jo tinc l'honor de tenir una caricatura teva, bé, dos caricatures teves, perquè me n'has fet en dos moments de la meva vida, quan portava els cabells així, i ara. I mon pare té una caricatura feta per ton pare. Ah, sí? Sí, tio. És d'una època en què l'Ermengol feia les 7 diferències, no sé si al Segre devia ser, o a la Mañana, no sé quin diari. Sí. Hòstia, diria que va ser la seva estrena com a dibuixant a la premsa aquí a Lleida. Doncs ell agafava un personatge de Lleida, algun homenot de Lleida, i el feia les 7 diferències. I mon pare en aquell moment dirigia el cor de joves d'Orfeo Lleidatà i feia altres històries d'aquestes, i dintre del món coral era una miqueta de conegut, i jo recordo aquesta caricatura penjada a l'habitació. Ah, sí? Que bo. No sé si mon pare se'n recordarà, ja li diré. És molt bo, és molt clar. Jo li dic a mon pare, jo tinc una del seu fill, tio. Que bo. Doncs no ho sabia, ja li diré. Perquè ton pare és músic, llavors, també. Mon pare, sí, és músic, però no s'ha pogut dedicar mai professionalment. A la vida es va dedicar a una altra cosa, però la música sempre ha sigut la seva gran passió, que és una cosa que he mamat jo, perquè tant mon pare com ma mare s'han dedicat a la música en algun moment de la seva vida, ja sigui dirigint cors aquí o allà, l'Orfeo Lleidatà, el cor de l'Ateneu ma mare, cors infantils. Llavors la música a casa nostra sí l'he mamat sempre. Però mon pare tenia un grup de folk, mon pare, quan era jove. I ara que s'ha jubilat, està recuperant això, i ara mateix és molt xulo. Perquè, a més... Digues, pregunta. Sí, no digues, perdona. No, que a més, tot el que feia del grup de folk ho feia més o menys d'amagat, perquè la padrina, sa mare, no volia que ho fes aquestes coses, la faràndula no li agradava. I llavors, quan el vaig jo integrar dintre de Pastoret Rock, va passar una cosa molt xula, que és que el seu fill li va permetre fer algo que sa mare no... Clar, això també he dit, perquè això sí que em sona. Ton pare us acompanya, no? Forma part
Mon pare forma part dels Pastorets Rock. Durant molt de temps va quedar una cosa així una mica en secret, però em sembla que ja és bastant de domini públic que és mon pare. Tot i que quan anem de bolo amb els Pastorets Rock ja no és mon pare, sinó que és el Perot de Cal Xefla, el seu personatge. Vale. Molt bé. Clar, jo us havia vist, però fa molts anys amb Pastorets i no m'havia quedat jo amb això. Que no deixa de ser una altra similitud entre tu i jo, perquè tant tu com jo fem coses artístiques amb els nostres pares, no? Clar, sí. Tal qual, venim de famílies d'artistes, no? Sí, però bueno... Segurament hi ha una clara influència aquí. Tu estaràs a l'escola? Jo estic com a responsable de l'escola de mon pare, sí. L'escola va ser un projecte que vam muntar entre els dos ja fa 9 anys. Però sí, des del primer dia que teníem clar que el tema de classes i això m'encarregaria més jo, diguem. Era un projecte que ens engrescava a tots dos, però jo sí que tenia més experiència fent classes, sobretot amb nens. En aquest camp no en tenia tanta, però bueno, era una marca que vam considerar també que valia la pena explotar, no? La del nom de l'Ermengol, no? A Lleida. I sí, 9 anys ja va ser que vam començar. Ostres. Jo tinc aquesta curiositat, perquè tu quan... Clar, tu has viscut tota la vida veient dibuixar ton pare, amb la qual entenc que tu agafar un llapis i començar a dibuixar ho devies fer de ben petit ja. Clar, sí, molta gent me pregunta a vegades que jo on he après a dibuixar i és una pregunta que em costa molt de respondre, perquè és veritat que jo vaig estudiar dibuix, vaig estudiar batxillerat artístic a Tàrrega i després vaig fer il·lustració a la Llotja. I que totes dues coses, vull dir, tots dos passos van ser molt importants, jo crec que a la meva formació com a dibuixant, però clar, no puc establir una data o un moment de la meva vida en què considero que començo a dibuixar, perquè jo crec, i tinc entès també pels meus pares, que ho vaig començar a fer des de ben petit, no? I sempre va ser... Els llapisos la meva joguina preferida. Clar, però de que siguin la teva joguina a que siguin el teu mitjà de vida... Ja, bueno, això és tot un tema, perquè, hòstia, ara això sembla una entrevista, Ferran, No, t'ho pregunto el que vulguis, però és que m'interessa, tio, ho trobo molt curiós. Clar, això és un tema també que durant uns quants anys, justament perquè semblava com un camí tan fet i tan fàcil i tan obvi, no?, el que jo em pogués dedicar al dibuix, perquè bueno, és una cosa que se'm donava força bé, ja des de sempre a l'escola m'ho havien fet saber, no? Jo m'encarregava, era el típic que s'encarregava de fer els murals quan arribava la primavera, allà al passadís, no? I era com una cosa que, i sent mon pare dibuixant, i sent que jo ja des de petit havia conegut, no?, amics, grans dibuixants, amics de mon pare, aquí, Alfons López, no?, altres artistes que, hòstia, cada dos perquè estaven per casa, vull dir que jo estava molt dintre d'aquest món i semblava que era com el camí més obvi, més fàcil, però justament potser per això, durant uns quants anys de la meva vida vaig voler explorar altres coses i vaig estar treballant de 1000 coses i vaig estar voltant també pel món i això. I finalment, no amb resignació, realment ho he fet en cap de la vida, però sí he acabat decantant-me pel que segurament és l'únic que sé fer, que és dibuixar. Hòstia, no sé si és l'únic que saps fer, tio, però tens un talent molt bèstia. És una passada. No, de veritat. Això m'ho dius perquè som socis i t'interessa vendre el nostre producte. No, que és veritat. A part, també vull dir, hòstia, tens un estil molt característic, molt teu, i això és molt xulo també, perquè quan, per exemple, jo veig dibuixos en manga, anime i tal, acabes veient sempre el mateix patró i és com tot molt igual, saps? Llavors, caricatures, va haver un moment que tothom feia caricatures de la Vizcarra. Tothom eren còpies del Vizcarra, tothom. I, hòstia, apareixes tu, que dibuixant una patata, ficant-li un ull aquí i un altre ull allà, i dius, hòstia, però com pot ser que són 4 línies mal posades, com qui diu, però estan tan ben posades que reconeixes a la persona. I això, hòstia, és molt guai, tindre un estil d'aquesta manera. Sí, bueno, jo amb això vaig tenir molt clar des del principi que vull dir, me cridava molt l'atenció el tema de les cares, tenia molt interès a dibuixar cares, i tenia molt clar que volia tirar per aquí. Vull dir, quan vaig estar estudiant a la Llotja, després que abans de que em comencés a plantejar si realment era una sortida, si volia dedicar-me a això o no, però en el meu període de formació, el meu treball final de carrera justament va ser fer un llibre de caricatures de diferents personatges. I des del principi vaig tenir molt clar que m'interessava una caricatura que sintetitzés i que simplifiqués al màxim l'expressió. I en aquest sentit he de dir que hi ha grans mestres, vull dir que no és una cosa que hagi inventat jo ni molt menys, però hi ha un caricaturista que recomano molt sempre, que és Casio Loredano, que és un brasiler que vaig tenir el privilegi de conèixer en persona a Rio,
i bueno, que per mi és un dels grans mestres. N'hi ha molts altres, però recordo que aquest al seu moment va ser el que més me va marcar, no? En aquesta línia de mirar de simplificar les cares a la mínima expressió, no? No, i ho aconsegueixes molt bé, tio. Realment és... Bueno, parlem de tu. A veure, anem a fer... Ara t'he fet l'entrevista, tio. Però és que m'ho estic passant molt bé escoltant-te. És que això ho hem de dir a la gent. Que, bueno, insisteixo, amb el Matías hem començat una espècie de projectillo que és vinyetes humorístiques de crítica de la realitat, no? De la crítica actual. I bé, per intentar doncs, vendre-ho aquí o allà, o que si el jueves mos en va publicar una, als matins de TV3 n'han sortit un parell ja, i cosa que fa molta il·lusió. Quatre n'hem fet. 4 n'hem fet ja, allà, als matins? Sí. En sèrio? 4 vinyetes, sí. Hòstia, doncs vaig descomptat, Sí, a veure, vam fer la del Black Lives Matter. Sí, no? La del Rajoy. La del Rajoy va ser la primera. La última és la de aquests dos polítics que estan discutint entre ells mentre és veritat. Des de darrere hi ha un de refugiats ofegant-se. És veritat. Que era una metàfora, no? Vull dir, era una vinyeta que podia fer referència al tema dels refugiats i el tema, no?, del drama del Mediterrani, però que alhora podia ser perfectament una metàfora de tot el debat que hi ha hagut fins que no han pactat ara uns ajuts per a aquests països pel tema del Covid, no? I mentre les autoritats van discutint i van mirant de posar-se d'acord, pues la gent mentre ofegant-se i mirant i passant les canutes. No? Bueno, que de fet ha sigut gràcies al Covid que hem començat a jugar junts, perquè recordo que un dia de desesperació màxima, que clar, jo soc del sector de les arts escèniques, com qui diu, no? Clar, pallasso, actor, presentador d'actes i aquestes coses, i del 12 de març em va caure tota la feina de cop, perquè, clar, me'n vaig adonar per primer cop a la meva vida que tota la feina que jo faig requereix de públic en directe. I és com, hòstia, de veritat, tota la feina que faig requereix de públic en directe, no faig altres coses que no siguin feina de públic en directe. Dic, hòstia, sí, soc guionista del Foraster, però aquest del Foraster també, el monòleg amb públic en directe, amb el qual tampoc no es podia fer. I llavors vaig soltar una parrafada allí desfogant-me una miqueta. I vaig rebre el missatge d'aquest home i em diu, truca'm, tio, que amb aquest missatge m'ha despertat una coseta. I a partir de llavors hem començat a fer això, que ell fica el talent artístic i jo intento pensar la idea per on poden anar els tiros per dibuixar una vinyeta. I la veritat és que estem fent coses molt xules, algunes que s'estan quedant al calaix perquè allistant, però que, hòstia... Però ja les traurem d'una manera o altra i tard o d'hora les traurem, sí. Però jo també, sí, la veritat és que trobo que ha sigut, òbviament, el tema del coronavirus i tota aquesta crisi que ha derivat, no? També econòmica i social, i és un problemón. Però en termes professionals, diguem, a mi és com que m'ha caigut, no? Com perquè se m'obrissin uns projectes que d'una altra manera probablement no s'haguessin donat, no? Perquè, doncs això, jo entre l'escola, tu també, ara que torneu una mica a la normalitat, veig que vas de cul i sempre tens una cosa o altra, no? Sí, ara mateix, gràcies a Déu, sí, ja tinc penya, però... Si no s'hagués parat el temps en aquell moment, no? Si no s'hagués parat el món i ens hagués permès parlar d'aquesta possibilitat, potser no s'hagués donat. I en el meu cas, com se va obrir aquesta, tenen un parell més que, hòstia, que també em fan molta il·lusió de treballar per això, perquè a vegades hòstia, jo també soc pare de 2 nens, entre obligacions domèstiques, la gestió de l'escola, més enllà que també faig de professor, hòstia, a vegades tens la sensació de no arribar a tot arreu, no? I jo no vull perdre mai de vista que la meva vocació i la meva feina és il·lustrador. I a mi el que més bé me fa sentir és dibuixar i veure que em surtin coses de les que estic orgullós. I, hòstia, si no hagués sigut per això, realment, no s'haguessin obert molts projectes i en aquest sentit estic molt content que hagi sigut i especialment per la col·laboració amb aquest senyor, que jo crec que sí, que tard o d'hora, fins i tot aquestes que s'estan quedant de moment al tinter, segur que veuen una llum i... Sí, home, sí. Sí, home, sí. És que és molt bo això, tio. És que ho trobo genial, tio. Ho trobo genial. És el primer dia que mantenim una conversa inclús tan llarga. I la primera cervesa que fem, i la primera cervesa que fem, i encara no l'hem pogut fer cara a cara. Hòstia, desconfiem. I amb un munt de gent aquí, que hi ha molta gent aquí, no? O què? Sí, bueno, van entrant gent, van entrant i van sortint. Tu vas veient quanta gent hi ha? Jo vaig veient aquí... Anna, jo vaig fent comentaris, veus? És que, perdoneu, que és la meva primera vegada. Mira, feu un bon equip, diu la Mònica Huete. Ma germana també està per aquí i diu, clar que sí, un gran equip feu. Mira, coincideixen. Doncs, ei, cap on creus... Explica'm coses tu, va, Fernanda, va. Què vols saber? Sé que vas estar estudiant i vivint a París, no? Que això m'ho vas parlar
m'ho has comentat un dia així de refilón, però... Pot ser? Sí. La meva gran passió quan se'm va creuar per davant va ser el pallasso, el tema del clown. Vaig fer un parell de cursos intensius junt amb el Jordi Huete i el Jaume Jové, que érem qui estàvem junts encara a Farem Salat, i vam fer un parell de cursos amb el Philippe Goulier, que jo per mi és el millor professor de clown que ara mateix hi ha, d'acord? És una persona que té... Com has dit el nom, perdona? Philippe Goulier, que té la École Philippe Goulier, l'escola Philippe Goulier de teatre. Que d'allà en surt el Sacha Baron Cohen, per exemple, el Borat, bueno, l'actor que... Vale, sí. I a l'acabar el segon curs que vaig fer amb ell, em va dir, vine a París, tio. I jo vaig dir, què em dius? I me'n vaig a París a estudiar clown i improvisació. I va ser molt xulo i la meva gran passió va ser aquesta des de llavors. I juntament amb els encara Farem Salat, amb el Jordi, el Jaume, el Pussa i tal, vam crear un espectacle d'humor gestual que ens va permetre poder anar a Nova York, a Corea, a Portugal, i, hòstia, realment van ser uns anys molt xulos. Que moltes vegades aquests viatges l'únic que et permetien era fer això, l'experiència, perquè et podien... A Nova York, per exemple, no hi van perdre quartos ni van guanyar, perquè tot el que van guanyar amb els recursos i tal va ser per pagar-nos el viatge i per poder-nos passar allà 10 dies actuant de 3. A Corea sí que ens van pagar i totes les actuacions, que va ser com... Clar, que hauria de ser així sempre, no? Però clar, quan comences la il·lusió et pot dir que sí a tot. I aquí va començar la meva gran passió pel pallasso i la improvisació. Ara que sempre m'hi he dedicat a fer coses d'aquestes. De fet, el primer record que tinc de fer coses de cara al públic és quan la meva professora em deia a les notes i ficava li agrada cridar l'atenció, que no sabia què volia dir. I es veu que m'assembla que anava per aquí la cosa, que m'agradava fer riure als companys de classe i això. Ah, sí, ja des de petit, no? Però, clar, tampoc no pensava que em faria el meu mitjà de vida. I per aquí he vist una pregunta que és curiosa, que es diu, hòstia, com ens adaptarem al món, ens haurem d'adaptar al món virtual? Clar, amb el tema de la Covid tenim un problema la gent del teatre, perquè bueno, ja ho heu vist que el primer que han fet ha sigut carregar-se el teatre, d'acord? Tot i que han mantingut oberts els bars, no? Que és on realment ells es creuen que es fa la cultura, als bars i no als teatres. I clar, durant el confinament de la primavera sí que vaig veure coses com la Fira de Titelles que van intentar... no van intentar, van fer un espectacle en directe en streaming. O sigui, un espectacle el van passar i a les 8 de la Fira de Titelles. Posarem un espectacle en directe i tal. I sí, també és una altra forma de consumir el teatre, però, hòstia, jo crec que no pot canviar tant el teatre en aquest sentit. Jo crec que necessitem el públic en directe, necessitem això. No és el mateix si una obra de teatre gravada per la tele que viure-ho en directe, perquè a més cada dia que fas actuació l'obra és diferent, i més en el món del pallasso, perquè en el món del pallasso, no sé si ho coneixes, hi ha el concepte de la quarta paret, que és diferent al del teatre. O sigui, al teatre podem considerar que hi ha 3 parets, no? Que són les laterals i la del fons, i tu hi estàs a dintre, i hi ha una quarta paret que està just aquí, amb la qual passi el que passi al públic o allí, tu l'espectacle ha de seguir, no? Peta un foco, però l'actor ha de seguir concentrat i anar fent. En el món del pallasso, aquesta quarta paret està darrere del públic. D'acord? O sigui que el públic també forma part de l'espectacle. Llavors, per un pallasso és essencial sentir al públic, perquè es permet una dosi d'improvisació que normalment al teatre més convencional o dramàtic no hi està en aquest punt d'improvisació. Està tot molt assajat, tot molt marcat. Però el pallasso viu d'aquesta respiració, d'això. Amb la qual sí, evidentment, podrem fer teatre de carrer, però, hòstia, tenim ganes de tornar als teatres, perquè a més és on s'ha demostrat que la gent és més respectuosa amb les distàncies, amb l'ordre a l'hora d'entrar, a l'hora de sortir. Hòstia, tu, no entenc què estan fent amb això. Tampoc no entenc que totes les ajudes ara mateix que estic veient que anuncien se'n vagin a salvar cruïlles i grecs, que no dic que no estigui bé que hi hagi el cruïlla i el grec, però, hòstia, hem perdut les vaioles. Hem perdut de la Baldufa, hem perdut la Fira de Titelles, que l'han hagut de fer 2 vegades aquest any, perquè la van haver de fer a la primavera, que es va haver de suspendre, i després en van fer una altra que s'havia de fer just el dia que van tornar a confinar el Segrià. I aquesta gent què? Aquesta gent hi haurà ajudes, no hi haurà ajudes, o què? Es queda tot a Barcelona, i això em toca una mica els ous. Sí, és la mateixa qüestió de la centralitat, no? En matèria de cultura acostumen a estar bastant mal repartits els diners. Sí, jo també crec que això de la nova normalitat
bueno, això no estic descobrint Amèrica, vull dir, això és una gran merda que suposo que ens toca aprendre'ns-ho amb una mica de filosofia i confiar que això té els dies comptats. Jo espero que no haguem de batallar gaire per recuperar certes llibertats que hem concedit, no? o que hem concedit amb aquesta nova normalitat pel bé comú i en nom de, no? Una mica com per responsabilitat. Esperem que les autoritats, en el moment que tot això es posi a puesto i tinguem la vacuna i que no haguem de batallar gaire per recuperar aquestes llibertats, perquè aquesta limitació dels moviments, això d'haver d'entrar als súpers i a comprar mascaretes i totes aquestes coses, entenc que, clar, són menys despeses per la seguretat social també, no? Segurament són menys casos, però, hòstia, a mi m'agradaria que ens poguéssim tornar a fer abraçades i que poguéssim tornar a parlar sense mampares al mig. I jo, en el cas de l'escola, per exemple, jo ho vaig proposar als professors i la majoria, tots per unanimitat, van estar d'acord en què mentre la situació fos aquesta i les condicions haguessin de ser treballar amb els nostres alumnes amb distàncies d'1,5 metres, no poder compartir un llapis, no poder passar un llapis sense desinfectar-lo, haver d'estar amb mascareta i tal, que eren mesures que nosaltres no volíem pels nens. Per això els cursos que hem reprès a l'escola són només ara de moment per joves i per adolescents i adults. Perquè ens ha semblat que nosaltres com a professors tenim una responsabilitat més enllà de formar-los en matèria artística, diguem, no? Estan formant persones i nosaltres aportem el nostre granet de sorra i fer-ho amb aquestes distàncies i amb aquesta fredor i no ens agrada gaire i l'escola, ja et dic, està bastant parada, sobretot en quant a cursos per nens per aquest tema, perquè no ens acaba d'agradar haver de treballar d'aquesta manera. Que hi ha molta gent que ho està fent i està funcionant molt bé i ho respecto molt. I a part que jo també com a pare sé perfectament que és una necessitat que moltes famílies tenen i s'han d'anar trobant solucions. Però, hòstia, jo tinc moltes ganes ja de poder treballar amb els meus alumnes sense mascaretes, que puguin intercanviar materials, que puguin estar a prop, que si estan jugant, que puguin abraçar-se. Jo realment necessito que puguem tornar a la vella normalitat, en aquest sentit. Segurament de la vella normalitat hi ha moltes coses que convindria millorar i cal que fem una reflexió i aprenguem, però la nova normalitat jo voldria que s'acabés aviat. Ens diuen per aquí, ens va genial la vostra mirada crítica amb un punt d'humor. Doncs mira, jo és d'aquelles coses que sempre he defensat, que diuen allò que l'humor és una gran medicina i estic completament d'acord, però al 100%. I tant. Al 100%, sí. Sobretot pel tema de les malalties més comuns avui en dia, que són les més difícils de diagnosticar, que són les angoixes, les depressions i tot això. Ostres, una petita dosi d'humor cada dia ajuda. De fet, està demostrat que el sol fet de somriure, encara que estiguis somrient forçadament, el sol fet de fer-ho, estàs enviant estímuls positius al cervell. Sí, això ho havia llegit, com que la comunicació és bilateral, diguem, no? És a dir, el teu cervell te pot donar senyals de que està tot bé i que pots estar content i que pots estar tranquil, però també tu això pots forçar. Això ho he llegit i també, segurament, amb una contra de l'avantguàrdia, alguna història d'aquestes. I pensem... I, hòstia, va semblar superinteressant. Perquè a més és de les imatges més idiotes que hi ha, que és una persona que no té ganes de somriure somrient. Forçant-se a somriure, perquè li veus la cara de... Clar. I, hòstia, el sol fet de pujar això ja, el teu cervell, sense que tu ho sàpigues, està dient, això és bo, això és bo, això és bo. Hòstia, i és importantíssim. Jo, per mi, l'humor és essencial. És essencial. I abans que parlaves de quan tenim la vacuna i tal, m'ha recordat a l'última vinyeta que hem esbossat. Sí, que no ens han dit res del jueves, així que tampoc la podem explicar. La podem explicar. Era molt senzill, eren dos investigadors que estaven en un laboratori i un li deia que ja tenien la vacuna del coronavirus i l'altre seguia buscant. Però diu, què estàs buscant, tio? Diu, la vacuna contra l'estupidesa, la vacuna del sentit comú. Perquè a través d'un vidre es veia mogollon de gent fent botellons, sense mascareta ni res. Una imatge supersenzilleta, tio, però, hòstia... Sí, estava molt guai. Bueno, hem d'explicar que nosaltres, com a propòsit, com a societat, ens hem proposat això, anar fent vinyetes i anar enviant cada setmana propostes al jueves, que així és com funciona. Vull dir, és com a Xile, no sé si encara funciona, però
a una pel·li que jo sempre recomano molt, que és Diarios de motocicleta, Sí. que és sobre el primer viatge del Che Guevara. Hi ha una escena en la que s'indigna molt amb les condicions en les que estan treballant els miners a Xile, no? I és això, que van allà els miners i, òbviament, sense cap mesura de seguretat ni res, ve el patró i fa una mica tria per condicions físiques, no? I diu, i tu, i pugeu al camió i ja està. Per desgràcia, hi ha molts mitjans que funcionen així també, que també és comprensible, perquè revistes com El Jueves pues, estan, no? És un referent al nostre país, Sí, no? clar. És com que si pretens dedicar-te al món de l'humor gràfic, jo crec que és el que aspires, acabes aspirant aquí a Espanya, diguem, no? A publicar El Jueves. I en aquest sentit, doncs, El Jueves funciona una mica d'aquesta manera. Hi ha col·laboradors que són fixes i tenen la seva parcel·la, però n'hi ha d'altres, els que mirem de posar una mica la poteta, que cada setmana enviem propostes a nivell esbós per picar pedra i llavors te diuen, doncs mira, aquesta ens encaixa i per aquesta tenim lloc i llavors nosaltres tenim un marge d'uns dies per acabar de fer la definitiva. I en això estem. I tot aquest contingut, algun s'ha publicat, d'altres encara no. Amb el Ferran tenim clar que, com estem molt orgullosos del que està sortint, que si no és el Jueves, a un lloc o altre acabarà sortint. Però... Sí, home, sí. Bé, encara... Jo crec que serà una societat que dona de parlar encara. Jo crec que sí. Home, jo m'ho estic passant molt bé, de fet. I també, de fet, per mi ha sigut una mica de medicina, també. M'ha servit per això, per estimular la ment, per buscar acudits, perquè moltes vegades penses l'acudit i el màxim que fas és escriure-la a Twitter i veure quina reacció té la gent. Però és que ara mateix la idea d'escriure un acudit i de que vingui un paio i que tu l'hagi dibuixat és com un regalàs, però jo trobo que és un regalàs, tio. És una meravella. I que a sobre després agradi el dibuix aquell que van fer per la mort del Pau Donés. Sí, va petar molt, no? Va agradar molt, però és que a més era molt bonic i molt senzill el dibuix. I aquí crec que rau la clau del que tu fas, tio, que saps fer el que s'ha de fer i no li fots més coses de les que no fan falta. No hi ha res que embruti. Hòstia, tot un sentit, i això a mi m'agrada molt. A mi una cosa que m'agrada molt, ara sembla que ens estiguem fent la pilota mútuament, bueno, ho estem fent, però de forma sincera. Estem sent sincers, diguem. No, és veritat. No, però és veritat que a mi m'agrada també treballar amb tu, que tens també aquesta facilitat, no?, per fer una... I el bo també és que tot és molt fàcil, perquè crec que tenim una mirada bastant semblant, a l'hora d'un humor bastant semblant, llavors això facilita molt, perquè jo, això és una de les coses que vam parlar al principi, no?, te vaig dir, hòstia, a veure, jo tinc moltes ganes de treballar amb tu, però t'aviso que sóc una mica especial per treballar amb tu, perquè és veritat que tinc una manera de veure les coses, que, hòstia, que si xoque frontalment amb la manera en la que tens tu, malament. Bueno, suposo que això li passa a tothom, però és veritat que a mi treballar en equip realment he d'encaixar i amb tu en aquest sentit ha sigut fàcil, sí, jo també. Em passa el mateix també, perquè som bastant perapunyetes en segons quins aspectes, de, hòstia, això, hòstia, podríem repetir, hòstia, podríem no sé què, i amb tu és com, rebo la cosa i dic, sí, què és això, m'agrada, i mola en aquest sentit. Clar. Que de fet t'ho vaig dir, la persona que t'hagi dit que és difícil treballar amb tu no en tenia idea, home, no en tenia idea. Pues ja li comentaré que és la meva dona. Vale, molt bé, pues que sàpiguis que... Ja, però jo mateix me n'adono. Sí, però per això, vull dir, a vegades, si estàs en una àrea o en un camp que no coneixes prou, perdó, si estàs en una àrea o en un camp que coneixes bé, tens molt clar cap a on tirar, no? Sí. I en canvi, d'altres vegades... No, m'estic liant. Ho volia dir al revés, perdó. Volia dir, si estàs en una àrea que no controles gaire, vas explorant i potser sí que vas demanant opinió i vas consultant. Però en aquest sentit, si la nostra societat justament pretenia fer vinyetes d'humor gràfic i és una cosa en la que jo ja estava iniciat i ja tenia una manera bastant clara de com volia fer les coses, llavors aquí sí que hi havia aquest risc, no?, de que, hòstia, que realment ens entenguem i que tinguem una manera semblant de fer-ho, perquè és com que al meu cap ja tenia una mica clar quin tipus d'humor volia fer, quin tipus de vinyetes, i superguai. Però si t'ho vaig proposar tampoc no va ser perquè sí, perquè ja vaig intuir que encaixaria bé. Però sí, la veritat és que està sent molt xulo. Escolta, tu, com creus que s'acabarà això, aquest merder? Com intueixes que s'acabarà això? De què parlem ara? Del confinament del seria, del desastre aquest que mos han fotut. No ho sé.
No ho sé, la veritat és que jo faig esforços per ser optimista, però clar, és que... No sé, jo sobretot voldria que, ja sé que ja és fàcil dir-ho, però voldria que sí que poguéssim aprendre alguna cosa de tot això, de tot plegat, diguem, de tot el que ens ha tocat viure, perquè tinc la sensació de que ara tornem a portar un ritme bastant frenètic, parlo jo ara de com a societat, com Sí. aquelles reflexions que vam fer tots aquells dies, no?, en els que va haver un confinament més dur i vam estar tancats a casa, i a tots van fer reflexions molt maques i molt profundes i que em van semblar molt interessants. Però bé, l'economia... Se m'havia tallat. No sé si ets tu o jo, però en qualsevol cas m'he apropat. Per un moment, sí, per un moment se m'ha congelat la teva imatge. Ara hi som, eh? No, res, estàvem aquí filosofant. No, deia això, que en tot cas els professionals i el tema de la vacuna i això ja determinaran quan s'acabi tot això, quan podem tornar a la normalitat. Però jo sí que m'agradaria que, hòstia, que no deixéssim passar totes aquelles reflexions que vam fer durant aquells dies de dir, hòstia, fixa't que les coses es podrien fer d'una altra manera, no? I que el ritme aquest frenètic i posar el tema de la productivitat per davant de tot, que no ens torni a portar tot a una inèrcia en la que deixem de pensar i deixem de valorar segons quines coses. Jo, que s'acabi el més aviat millor, però sobretot m'agradaria que ens hagués servit per alguna cosa. Jo també estic amb tu i no sé si ja podré canviar algun dia el sentiment que m'han generat els polítics en general aquests últims dies, perquè vulguis que no, sempre has estat afí a uns o altres, o a la manera de dir o de pensar d'uns o altres, i ara mateix et prometo que no en suporto cap, ni un, ni d'aquí ni d'allà, ningú, cap, zero. És que a més no me'n crec ni un. I m'ha passat aquesta cosa i jo crec que podrem revertir això ara mateix, potser per la situació que ho veig d'aquesta manera. Però, hòstia, ara mateix no, ni un, n'hi ha un que me'l cregui, ni un. I penses, hòstia, tu, aquesta gent treballa per nosaltres, potser els hauríem de fer saber això. De fet, és una de les coses que vaig escriure l'altre dia a Twitter, que ara la gent que vivim de fer espectacles i d'estar damunt dels escenaris ens toca mossegar la pols, no? Doncs, hòstia, quan puguem tornar a ser... I no ens ho mereixem. Dic, quan puguem tornar a estar damunt dels escenaris, intentem mossegar els que sí que s'ho mereixen. Perquè hi ha moltes coses a dir. I el teatre pot ser un divertimento, però si hi ha alguna cosa al teatre també és un canal de denunciada que és molt poderós. I dic el teatre de la mateixa manera que el dibuix. Quants dibuixants no ens han tallat les mans pel que dibuixaven? Doncs que jo crec que hem d'utilitzar l'art per això. En els moments bons també, hosti, per ajudar, però en els moments dolents per dir les coses que moltes vegades no ens atrevim a dir, o com a societat no ens atrevim a dir, o no tenim la idea de com dir-ho, i hosti, amb un dibuix o amb una performance, el que sigui, dius un missatge molt clar, i això ho hem d'aprofitar, ho hem d'utilitzar. Ai, que ens hem ficat així, Per venir del món de l'humor trobo que ens hem posat molt seriosos. Sí, és veritat, però és el que hi ha. Però sí, és veritat, amb la que està caient no es permet. Hosti, ei, no tinc rellotge, no sé quanta estona portem parlant. Jo tampoc. Aquí hi ha manera de... Diria que no ho diu, aquí. Són i mitja passades, tio, són i mitja passades, ens hem passat. Doncs ens havien dit que si estem parlant entre 20 i 30 minuts, jo crec que els hem fet. Ja estaríem. No sé si algú ha fet algun comentari i després me'ls miraré. Es poden mirar després, no, Ferran? Sí, no crec que es puguin veure tots, però sí, alguns es poden veure. Ara els estic veient. Bueno, hi ha el Carles Hernández que diu Matías canta un garrotín, però aquest no, saps? Ja va a matxacar. Aquest per la propera. El proper directe potser sí que portarem per les cerveses. En qualsevol cas, a tots els que heu estat aquí aquesta estoneta compartint aquesta conversa entre el Matías i jo, que esperem que no haver-los donat molt a tabarra, i que res, que esperem que ben aviat pugueu seguir veient dibuixos d'Aixala i Matías, penjats on siguin, perquè nosaltres els seguirem fent i compartir-los amb vosaltres. Molt bé. Això mateix, sí, moltes gràcies a tots els que heu passat per aquí a veure aquesta xerrada, la nostra primera cervesa amb el Ferran. I a tu, Ferran, també, un plaer, tio, com sempre, i que en puguem fer moltes més.
Qui vulgui veure una altra vegada, em sembla que això ho penjaran els d'Ilerdam Videas o Ilerdam Videas, que algun dia s'aclariran com dir-ho, doncs ara els hi passem el vídeo. Vale? Molt bé. Matías, m'agrada molt de veure. Una abraçada. Que vagi molt bé. Salutacions. Adéu. Que vagi bé.